Els castellers de Vilafranca col·locant Tarsos del 4 de 8 amb l'agulla, a més amb alguna estrena, el pis de Tarsos d'aquest castell de 8 amb l'agulla que els verds portaran fins aquí al Born, aquest 4 de 8 amb l'agulla que l'any passat també van descarregar els caporassos de Mataró. Són en gralla, intent vàlid de 4 de 8 amb l'agulla dels castellers de Vilafranca. Aquesta temporada els verds ja han descarregat un total de 8, aniran de cara al 9è de la temporada. Com dèiem, també amb algun canvi en aquest castell, avui amb la gent que s'ha pogut desplaçar en aquest matí a Barcelona. Els quins que s'incorporaran dalt del castell, comença a entrar ja el segon del Pilar. Els osos a punt d'entrar, una mica una rengla oberta, però de moment van aguantant bé aquest 4 de 8 amb l'agulla. Ja comença també a entrar el terç del Pilar. Dosos col·locats, el castell, com dèiem, de mida oberta, però de moment va aguantant bé. Arriba ja la cassoleta, també arriba l'enxaneta, aniran a carregar ràpidament el 4 de 8, ja tenim el 4 de 8 carregat. Comença a pujar ara mateix la quarta del Pilar. També ho farà ràpidament l'aixecadora perquè l'enxaneta s'haurà d'esperar uns segons a que arribi la quarta, l'aixecadora del Pilar. Surt el sol a Barcelona, la millor notícia, sens dubte, en aquesta diada nacional. Entra l'enxaneta en el Pilar de 6 central. Comença ja a baixar el pes de dosos, ja el tenen el castell controlat, han anat controlant aquesta mida oberta sense gaires dificultats. Dosos fora, comencen a sortir els quins. I a punt per anar a carregar ja aquest 4 de 8 amb l'agulla en aquesta tercera ronda. Uns verds que avui completaran aquí a Barcelona la torre de 8 amb folre, el 3 de 9 amb folre i aquest 4 de 8 amb l'agulla. S'ha de descarregar, evidentment. Vinga, a punt de sortir els terços. Terços fora. 4 de 8 amb l'agulla carregat dels castellers de Vilafranca. Comença la baixada de l'enxaneta. El Pilar està bé, com ja és habitual. I, per tant, els verds descarregaran el 9è. 4 de 8 amb l'agulla de la temporada. Bona actuació. 3 castells junts. La millor actuació aquí al Born i que ara, evidentment, ho acabaran amb un Pilar de qualitat. A veure si podem veure el Pilar 7 en folre dels verds avui aquí, també al Born. Baixa el quart, ja el tenen, 4 descarregat amb l'agulla.